artista que os presentem es diu Helen, però el seu nom artístic es diu No sé molt. Quan era petita era molt curiosa i la seva mare li deia No sé molt, que vol dir tafanera. És escultora i ceramista i treballa en fang. Li agraden molt els animals estranys i els intenta fer en fang. Hem fet un ratolí i un llenguado en fang seguint els passos explicats a ella. També hem fet una obra llibre. Thank you.